31 són les edicions en què un grup de persones voluntàries compleix una tasca mediambiental. A través de sessions educatives i posant en pràctica algun dels coneixements apresos, aquest grup de persones passa 2 mesos d'estiu posant el focus en els ecosistemes del terme municipal. 31 són les edicions que porta a marxa el voluntariat ecològic. Jo vaig atrevir-me a contar-te el que crec que puc contar-te perquè, evidentment, jo he estat immers en el voluntariat ecològic, sobretot en l'actual. Evidentment, no coneix la idiosincràsia i els detalls de totes les 3 dècades que n'hi ha hagut de voluntariat ecològic, però sí que és cert que el que tenim en comú és que el voluntariat ecològic, la seva paraula ho diu. El que volem és que persones voluntàries s'incloguen en el projecte per a cuidar, perseverar i estar en contacte amb la natura. Estem parlant d'un grup de persones voluntàries, però concretament a qui va dirigit este voluntariat? Realment va dirigit a un públic jove general, a partir de 12-14 anys, per motius legals dependrà, però entre 12-14 anys fins als 30-35, evidentment està obert a qualsevol persona voluntària perquè el que fan falta són mans. Però sí que és de veres que ens centrem en la part jove en el sentit que som el Consell dels Joves de Gandia i hem d'oferir-los a ells principalment l'activitat i també perquè entre ells puguen relacionar-se i conviure, que crec que en una gran part de la joventut fa falta tindre aquesta iniciativa per a poder conèixer gent i poder realitzar-se com a persona. És precisament de realitzar-se com a persona, per tant estem parlant d'un voluntariat que té aquesta vessant mediambiental però també social. En el cas del voluntariat ecològic no és el primer any que acollim a persones voluntàries de centres de menors, centres d'acollida, que diguem que no tenen culpa de res i necessiten realitzar-se com a persona i conèixer altres persones per a poder ells mateixa veure la seva validesa. Que moltes vegades, per desgràcia, la societat no sabem dir, mira, tens este valor i hem de posar-lo en marxa. Quan no hi ha persones que ho fan, crec que necessiten molts projectes que diguen, mira, tens este valor, el valorem i creguem que pots dur a terme aquesta activitat. I això jo ho he viscut i ho he vist als meus propis ulls, ompli d'orgull a una persona que tal vegada no confia en totes les seues capacitats, que realment les té. Capacitats, és a dir, així es realitzen en este voluntariat ecològic molts tipus d'activitats. Per exemple, ens trobem entre el so dels cotxes, la carretera i el viver municipal, en aquest món entre urbanisme i natura. Hem d'acceptar que hem de conviure entre l'urbanisme, entre el soroll dels vehicles i la natura. El que no podem fer és apagar un costat o apagar-le l'altre, perquè al final jo crec que la convivència és real i es pot dur a terme. I sí, efectivament, fem moltíssimes activitats perquè tinguem present que és un projecte per a estiu, per als mesos de juliol i agost, de dilluns a divendres, des de les 9 del matí fins a les 2 de la vesprada aproximadament. Ahí caben un fum d'activitats que duem a terme principalment en el municipi de Gandia i totes relacionades en la natura i en la història i en el patrimoni que té Gandia. Però jo crec que per a parlar d'això, jo crec que la meva companya ho podrà dir en més detalls que jo. Sara, crec que eres la persona indicada per explicar-nos un poc més en detall aquesta programació, totes aquestes tasques que realitzen el voluntariat ecològic. Durante los meses de julio y agosto, las personas voluntarias han recibido charlas y formaciones en materia de prevención de incendios, limpieza y mantenimiento de la anilla verde, además de disfrutar de rutas tanto urbanas como naturales, como pueden ser la Ruta de los Aromas, la Ruta de Santa Ana, con el objetivo de conocer el entorno paisajístico, rural y también urbano que hay en la Safor. El principal objetivo del voluntariado ecológico no solo es concienciar y sensibilizar en materia de medio ambiente y sostenibilidad, sino también dar a conocer todas las maravillas naturales y patrimoniales y culturales que hay en Gandia y la Safor. Entiendo que a lo largo de estos 2 meses y todas estas actividades siempre hay algún proyecto que destaca. ¿De cuál podríamos hablar este año? Sí, este año el proyecto que destaca o el proyecto estrella es la visita a los viveros municipales de Gandia,
donde los voluntarios y las voluntarias cada jueves tanto aprenden teoría como práctica de cómo plantar y cómo mantener la flora del paisaje y de Gandía. Este proyecto, el voluntariado ecológico, es un claro ejemplo de que la juventud está interesada por los problemas que afectan a toda la sociedad, como puede ser el medio ambiente, el ecologismo, el feminismo, y que tratan de desestigmatizar a la juventud para acercarles a lo que realmente les interesa, que son los problemas de la sociedad que también les afectan a ellos y a ellas, y parte del voluntariado es que ellos se crean parte de que pueden cambiar la sociedad con pequeños actos.